Bé, ara sí, després de resoldre uns petits problemes tècnics, doncs benvinguts i benvingudes al ple extraordinari amb sessió de 20 de juliol de l'any 2023. Passaríem a la part resolutiva. Excusar també a la regidora Marta Sánchez, que avui no ens pot acompanyar. I diu, el punt 1 i únic diu: proposta d'aprovació inicial de la modificació puntual del Pla General d'Ordenació Urbana per a la regulació de les condicions per a la implantació d'instal·lacions de producció d'energia renovable fotovoltaica en sòl no urbanitzable al terme municipal de les Franqueses del Vallès. Els acords, el primer és que s'aprovi inicialment aquesta modificació puntual del Pla General per la regulació de les condicions de la implantació d'instal·lacions de producció d'energia renovable fotovoltaica en sòl no urbanitzable. El segon punt és que se sotmet a informació pública de termini de 45 dies a partir de la publicació en el BOP, també en un dels diaris de premsa de major divulgació de l'àmbit municipal o supramunicipal i també al web de l'Ajuntament, d'acord amb el que estableix la llei d'urbanisme. El tercer punt és que s'aprova la suspensió de llicències de plans urbanístics derivats concrets, llicències de parcel·lació de terrenys, edificació, reforma, rehabilitació, enderrocament, instal·lació d'activitats o usos concrets, etc., per al termini d'un any. El quart punt és sol·licitar els informes als organismes afectats per llurs competències sectorials. I el cinquè punt és que es faculta l'alcalde per la signatura de qualsevol document que sigui necessari per donar compliment al present acord. Molt bé, doncs per defensar el punt té la paraula la regidora, la senyora Elia Montiagut. Endavant, sisplau. Bon dia a tothom. Començarem fent un recordatori, i és que el ple de l'Ajuntament de les Franqueses del Vallès del 14 de juliol del 2022 va acordar aprovar l'abans de la modificació del Pla General d'Ordenació Urbana de les Franqueses del Vallès per a la regulació de les condicions per a la implantació d'instal·lacions d'energia renovable fotovoltaica en sòl no urbanitzable, junt amb el document ambiental estratègic. En conseqüència, es va aprovar la suspensió pel termini de 2 anys de la tramitació dels plans urbanístics derivats concrets, l'atorgament de llicències de parcel·lació de terrenys, d'edificació, reforma, rehabilitació o enderrocament de construccions, d'instal·lació o ampliació d'activitats o usos concrets i d'altres autoritzacions municipals connexes establertes per la legislació sectorial, incloent els projectes d'actuació específica en sòl no urbanitzable en l'àmbit concret delimitat i destinat a ús d'instal·lació de producció d'energia fotovoltaica, amb excepció de les llicències per a instal·lacions per a l'autoconsum. Un cop finalitzat aquest any de suspensió de llicències, calia encarar la modificació puntual del Pla General d'Ordenació, amb la regulació de les condicions per a la implementació d'instal·lacions de producció d'energia renovable fotovoltaica en sòl no urbanitzable. Així doncs, hem partit de la feina feta per l'equip assessor que en el seu dia va encarregar l'equip de govern i, a més, hi hem introduït totes aquelles millores que hem pogut en un lapse de temps tan breu. Revisió dels criteris del Pla Territorial d'Energies Renovables de la Generalitat, conegut com a PLATER, revisió dels jaciments o localitats amb restes arqueològiques documentades, hem afegit un itinerari científic de seguiment de les papallones diürnes relacionats amb temes de canvi climàtic i, per tant, s'han introduït també una sèrie de criteris que caldrà complir per poder demanar llicència per implantar un parc solar a banda de les obligacions que estableix la llei catalana. En primer lloc, no hi haurà afectació significativa a sòls de valor agroecològic alt o d'interès agrari elevat. Es respectarà la matriu biofísica del territori, tenint en compte el criteri de proporcionalitat amb l'entorn i el model parcel·lari existent. No es podrà fer una implantació sense un estudi i declaració de la classificació del sòl segons la idoneïtat per a ús agrícola. En aquest cas no s'admeten en sòls de classe de capacitat agrològica 1 i 2, mentre que en sòls de classe 3 i 4 es limita l'ocupació de la totalitat dels projectes aprovats a un màxim del 10% de la superfície agrícola de secà del terme municipal i un màxim del 5% de la superfície agrícola de regadiu.
Les instal·lacions seran d'una potència inferior o igual a 50 megawatts. Es prioritzaran els models d'instal·lació que puguin fer compatible la producció d'energia elèctrica amb el manteniment de l'activitat agrícola o ramadera i la preservació d'àrees de mosaic forestal amb connectivitat ecològica. Les instal·lacions s'hauran de separar un mínim de 15 metres del límit de la parcel·la, per tant, no hi haurà dues instal·lacions a menys de 30 metres de distància entre elles. Com a equip de govern que acaba d'iniciar la legislatura, fa poques setmanes, tenim que constatar que no s'han aprofitat aquests anys de moratòria per desenvolupar aquesta normativa i, en conseqüència, la fi de la moratòria posava tot el territori de les Franqueses en risc de ser ocupat per aquest tipus d'implantacions. És per això que de manera urgent ens vam posar a treballar per poder portar en aquest ple extraordinari la proposta que avui presentem i animem a la ciutadania, entitats i sectors afectats que participin durant el període d'al·legacions i ens comprometem a treballar intensament amb tots ells en la millora d'aquesta nova normativa que ha de fer compatible aquesta activitat necessària en aquest model de societat que tenim i amb la necessària també protecció del territori i amb els objectius de sostenibilitat i de mitigació del canvi climàtic que ens marca la legislació actual. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyora Èlia. Ara passarem al primer torn, a una intervenció. Endavant, senyora Montsevila. Bé, bon dia a tothom. Com bé ha dit la senyora Èlia, el 14 de juliol del 2022 nosaltres vam portar a ple el mateix que s'està portant ara. Hem mirat el document de l'any 2022 i el que havíem fet nosaltres per portar a finalització de la legislatura i són amb un 95% quasi igual. Crec que s'ha afegit lo de l'àguila, lo de les papallones i algun element arquitectònic que abans no estava protegit, però en més del 95% del document és el que ja s'havia treballat abans d'acabar la legislatura. I votarem a favor perquè, com ja vam dir fa un any i continuem dient, nosaltres estem a favor de les energies renovables, però també estem a favor de protegir la pagesia, els terrenys i, sobretot, també el que és el nostre entorn paisatgístic. Per altra banda, esperem que durant aquesta legislatura, el que va dir fa un any la senyora Ortega, que parlaria amb les diferents empreses perquè posessin a disposició els sostres de les seves empreses, ho facin i puguin posar-ho a disposició, i també el que va dir, que és que es donarien els sostres municipals, s'oferirien a empreses perquè ho puguin fer, esperem que ho facin i que ens ho expliquin com ho han fet. Per altra banda, ens agradaria saber aquesta vegada què votarà Sumem, perquè l'altra vegada es van abstenir, dient que era un tema que era crític i que era molt important i que entrarien instàncies per informar-se. Instàncies no en van entrar cap. Espero que en aquest mes que estan a govern, entre altres coses, també s'hagin informat d'això per poder votar de forma favorable, ja que ja ho havien d'haver fet l'any passat. I de moment res més. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyora Vila. Endavant, senyora Navarrete, gràcies. A veure si ho podem dir tot. Algun dia hauríem de definir què vol dir protegir, perquè tots volem protegir molt la pagesia, però al final, no ho sé, és com protegir els nens i al final els acaba fent inútils. Hem de parlar de dinamitzar, potser. I ara veig que els animen a entrar a instàncies, nosaltres ens renyaven per entrar-ne tantes. No sé, hi ha coses que no acaben de quadrar. Unes quantes coses a dir. Primer, aquesta modificació no servirà de gran cosa. Ens ho han dit ben clar des de l'Oficina del Canvi Climàtic. El que manarà serà el futur pla territorial sectorial, el pla aquest, que per cert no existeix encara. Si el donem per fet com si regulés alguna cosa i això no existeix encara, just acaba de començar. Jo el que voldria saber és si algú va anar de l'anterior govern i personal a la sessió informativa que va organitzar el Consell Comarcal justament sobre el Plàter el 18 de maig, no el nou govern sinó l'anterior. Segon punt a comentar, el plantejament és equivocat. És que a més ho hem dit i repetit. Que és com si et diuen que has de salvar la família i perds el tema analitzant quin és el fill que estimes menys, no? Per veure si serem menys a taula, i després resulta que et falten mans per salvar la resta de la família. El que es tracta és d'impulsar
les energies renovables i fer-ho de forma urgent, no de frenar-les. Sembla que siguem nosaltres els que frenem. No. Nosaltres hem insistit i reinsistit que s'han d'impulsar i assegurant que l'energia arriba de forma accessible, a un preu accessible a tothom. I això no passarà si anem cedint terreny als grans lobbies financers i sacrificant sol. Què estem fent aquí? Doncs és no entendre res. No havia entès l'anterior govern i aquest s'ha trobat amb les mans força lligades. Veurem si canvia la cosa. I han anat a l'opció, és fàcil, justament únicament per fer un titular, que és protegir el 72%, ara crec que és el 74,7%, de sòl agrícola, perquè volem protegir el sòl agrícola i la pagesia. No, senyors, el que estem fent aquí, és sacrificar el 25,3% o el tant per cent que sigui. Portem anys perdent sòl agrícola sense retorn. Tercera cosa, el resultat és absurd i demostra hipocresia, i així ho han dit les entitats, així ho han dit el Consell de Pagesia i ho han dit nosaltres, que vam ser els únics que vam presentar unes propostes o al·legacions, com no vulgueu dir, completes i argumentades. Per què ho diem això? Doncs perquè s'han posat un munt de mapes amb uns criteris que estan molt bé, allà on no es poden posar les fotovoltaiques, no es poden posar allà on hi ha itineraris inclusius, arbres monumentals, etc. Fins i tot criteris estètics, sobretot que des d'aquí no es vegin les plaques negres, que són molt elegants i molt boniques, i no es recullin dos valors, un insubstituïble, que és la producció d'aliments, tenint en compte que a Catalunya no hi ha ni per alimentar la meitat de la població, i el valor social i de lleure tenint el context periurbà i tan proper a la gran àrea metropolitana. A veure si tinc temps de fer unes quantes preguntes. L'encàrrec tampoc no s'ha complert. És a dir, aquesta empresa assessora, com ni vulgueu dir, no ha complert l'encàrrec. El departament el que ens demana és justificar que la superfície apta per la implantació d'instal·lacions renovables, ja siguin cobertes d'edificis o sobre el terreny, és suficient per atendre les necessitats energètiques del municipi. Surt una xifra, però el que no ens queda clar és que l'empresa diu que disposem de 331,1 hectàrees de sòl urbà i urbanitzable apte, no ens diuen ni com han calculat, ni si això, la pregunta és, són teulades i terra, o només teulades? Per què exclou els espais lliures i la xarxa viària? Per què no inclou cobertes també i sòl industrial? El segon punt que ens demana el departament és valorar aquesta previsió de cessió de terreny, com contribuirà a disminuir les emissions de gasos d'efecte hivernacle. Resulta que el càlcul d'emissions no hi és, no l'hem tingut mai, malgrat totes les adhesions al pacte famós aquell d'alcaldes. L'altra cosa que ens demana el departament és promoure mesures que afavoreixin l'autoconsum energètic i una cosa que es pot entendre com l'impuls de les comunitats energètiques. On són les mesures? Senyora Navarrete, hauria d'anar finalitzant el primer torn, sisplau. I l'últim, ens demana fomentar l'ocupació d'espais ja alterats i cobertes. Llavors, si d'aquestes 331 hectàrees ja cobriríem les 216 calculades, per què hem de sacrificar l'escàs sòl agrícola? Gràcies, senyora Navarrete. Per finalitzar el primer torn, no sé si la regidora Elia Monteagut... Vale. Endavant, senyora Imma. Bon dia a tothom. Intento fer un resum del que ens hem trobat per contestar. Quan hi ha una llei superior, fins ara tenim tot el municipi que és agrícola i poden col·locar plaques, perquè això és el que diu la llei superior. Aquí tenim un 80 i % de sòl susceptible a recollir-les. El que ens vam ficar és les mans al cap i vam dir, ostres, no podem permetre-ho. I va intentar l'anterior govern intentar regular-ho. Ens hem menjat 2 anys. I ara nosaltres hem entrat i en 15 dies estem intentant fer el possible per protegir-ho al més. Quan dic protegir-lo és, si ara et venia algú de fora i et deia, mira, en aquest camp hi vull posar plaques, tu fins ara li deies, no, que això és agrícola, no ho pots fer-ho, però ara sí que li havies de dir, doncs sí, ho pots fer-ho. Per evitar això, és l'únic que estem fent aquí aquest ple d'avui, que és modificar certs articles que tenim en la normativa. Se'n modifiquen 2, el 298 i el 299, i se n'hi afegeixen 3 més. Què vol dir? Que si ara ve una persona, una empresa, a demanar col·locar plaques a qualsevol sòl agrícola, doncs haurem de mirar això que tenim regulat, que es pot fer millor, d'acord? Bueno, és el que tenim ara. Es mirarà si en la zona on ell planteja que vol posar plaques ho pot posar-ho o no. Hi ha moltes zones, el 73,4% has dit ara, on no s'hi podrà posar. Nosaltres hem continuat el treball que ja vam començar. Si ara podem valorar si es va anar tard, si podíem fer-ho més bé, si tal i qual. Bueno, és el que tenim i per això el projecte extraordinari, perquè com a mínim protegim part de la nostra riquesa. I això és el que fem avui, modificant només aquests articles.
Totes les altres coses que vas incorporant és que hi estaríem d'acord. Ara ho deia la Montse, aprofitareu per fer les plaques en els sostres. És que és la intenció que primer es plantegi cobrir tot el sòl industrial. Però sí que és veritat que hi ha un tercer, amb la qual cosa anem més lents. Com que anem més lents, és evident que hem d'aprovar alguna cosa, que és el que estem fent avui. Els equipaments municipals, en la mateixa línia, estem mirant què tenim previst a dia d'avui per començar a col·locar plaques en els equipaments municipals. Però és que això no treu, o sigui, aquest treball que nosaltres sempre reclamàvem i que la d'allò és, i ho volem seguir fent, això no treu que hàgim de regular d'alguna manera el sòl, que és el que estem fent. Per coses que ens van a favor, si obrim el planejament general, sembla ser que la normativa ara ja permetrà que els municipis tinguin la potestat de dir, a part de tot el que regules, a més, regularem l'espai que ha de ser verd per sobirania alimentària. I això fins ara els planejaments generals de qualsevol municipi no ho recullen i ara tindrem la possibilitat de fer-ho. Doncs ens hi afegirem. Però el que m'agradaria que quedés clar avui és que només estem modificant 2 articles i 3 els afegim de nou del planejament que tenim actual. No estem fent res més. I això que demanava la regidora Èlia Montagut fa uns moments, que deia, ara que s'aprova inicialment tenim un període de 45 dies, si no m'equivoco de tempos, Doncs són 45 dies, això que dèiem, aprofitem per tothom que hagi detectat que hi ha alguna cosa que podem incorporar per fer l'al·legació pertinent i l'incorporaríem. Perquè nosaltres en 15 dies hem tingut el marge que hem tingut. I per això diem, si amb aquest temps d'al·legacions podem introduir coses, doncs les afegim. Merci. Moltes gràcies, senyor Lima. Passaríem al segon torn. Intervencions. Endavant, senyora Vila. Compartirem el torn amb el senyor Colomer. Primer de tot, senyora Ortega, quan es refereix a l'antic govern, ens senyala a nosaltres, però els companys del Partit dels Socialistes estaven a governar amb nosaltres. Per tant, seríem tots i no nosaltres, que cada vegada es refereix a nosaltres. En segon lloc, quan es va portar aquest document en l'any 2022, ja hi va haver-hi un procés participatiu on tothom qui va voler-hi participar, i es van convidar les entitats, doncs van participar i van fer diferents aportacions que el document recull. També es va portar al Consell de la Pagesia i s'hi va fer alguna aportació que el document també recull. I, en principi, res més. Endavant, senyor Colomer. Gràcies. A la reunió del Plàter hi vaig anar jo com a alcalde i ens va fer una sessió a tots els alcaldes de la comarca. Els objectius del Plàter, que és el Pla Territorial d'Energies Renovables, és arribar a un 42% de reducció del consum, un 65% d'aprofitament fotovoltaic de cobertes i, a més, i aquí és on plora la criatura, 2,5% de superfície necessària per parcs eòlics i fotovoltaics. I el que ens van explicar és que la Generalitat estava preparant una norma de rang superior que deixaria en paper mullat el que avui estem aprovant. Per tant, li demano a la Generalitat responsabilitat en aquest tema i jo des d'Esquerra, ja que Esquerra està en el govern, també els demanaria responsabilitat en aquest tema. Per tant, important, la Generalitat està preparant una normativa que deixaria absolutament en paper mullat el que estem aprovant avui. I això és un tema que ha de quedar molt clar. Molt bé. Endavant, senyora Navarrete. Sí, si busquem responsabilitats, sisplau, perquè la responsabilitat de no haver fet el càlcul d'emissions, per no haver cobert equipaments si no baixava els Fox Generation, no sé, hem de sentir coses que ja està bé. Processos participatius, sí, molt bé, a mi, perquè no hi haurà tercer torn, senyora Vila, però m'agradaria que em digués què ha recollit dels processos participatius, perquè les 3 intervencions eren concloents en un mateix sentit i d'això no hi ha res. Per cert, que aquestes 3 conclusions, la del nostre grup, la pagesia i de les entitats, coincideixen, es pot dir, al 100% amb les al·legacions que ha fet el Consell Comarcal. Els recomano que se les mirin. Hem perdut el temps miserablement, no podem estar més d'acord. No es tracta de buscar responsables, sinó de veure i ara què? I ara què farem? És a dir, ens conformarem amb aquest 2%, 2,5% que ens dirà la Generalitat? Bé, la qüestió no és el què, sinó el com. És com allò de què és primer l'ou o és primer la gallina. Aquí, és a dir, si en aquests 45 dies l'únic que busqueu és salvar una mica més de sòl
per protegir una mica més de sol, és a dir, per retallar encara una mica més, no compteu amb nosaltres. Si la voluntat és seure, ser valents i capgirar-ho, compteu amb nosaltres tots els dies que facin falta. Per fer què? Per capgirar la truita aquesta. Ho hem dit cada vegada. Aquí hi falta l'alternativa 3, que és aquella que diu que no se cedirà ni un pam de terra, excepte que la instal·lació vagi vinculada a la funció que és pròpia. És a dir, l'interès públic no és que el planeta es mori, sinó l'interès públic del sòl no urbanitzable és que ha d'anar vinculat a l'activitat agrícola o ramadera o forestal. Llavors, del que es tracta és de capgirar la truita. És a dir, que aquí no que sigui compatible, sinó de condicionar. Ho estem fent. Per exemple, el catàleg de masies diu que quan cessi l'activitat agrícola, si hi ha cobertes de fibrociment, i poden ser mentre hi hagi activitat agrícola, però en el moment en què deixi d'haver-hi activitat agrícola, s'han de retirar. És a dir, condiciona una cosa a l'activitat. Doncs del que es tracta és del mateix. Aquí algú vol instal·lar plaques solars? Doncs fantàstic, que les instal·li sempre que hi hagi una activitat agrícola en primera instància, que això pugui servir per complementar els rendiments, o les agrovoltaiques, que també surten a les al·legacions del Consell Comarcal. Però l'agrovoltaica no vol dir que jo poso primer les plaques i després dic, mira, podeu portar a pasturar les cabretes o posar-hi ruscos com expliquen a Samalús. No. És a dir, tu fas activitat agrícola, llavors pots complementar els teus ingressos. I hi ha aquestes opcions agrovoltaiques que són molt interessants i tenim el país veí, França, que ho està regulant. Això és el que hem de regular. Primer, pagesia, activitat, dinamitzar l'activitat. Llavors, si capgirem la truita i ho condicionem així, limitem el terreny i prioritzem primer els espais antropitzats que ho diuen per tot arreu, algú s'ha llegit els informes del Saladier i Salvat, de la Rovira i Virgili, de tot el que permetria cobrint parts, no l'AP7, sí, Navarrete, sinó els laterals. Perdó, hauria d'anar finalitzant. Sí, senzillament, nosaltres votarem en contra perquè el gripau no ens l'empassem. És a dir, no ens agrada, però el donem per bo, ho sento, no, però posem-nos a treballar, sisplau. Gràcies. Gràcies, senyor Navarrete. Senyor Ima, per finalitzar. No, només faig un incís al regidor Vila. Quan miro cap allà, sí que és cert que per defecte us considerava govern, m'excuso, parlo amb el bloc sencer. És veritat que ho faig de manera natural. L'altra cosa que volia dir, Eva, quan proposes això de en el sòl agrari 0, saps que aquesta proposta es va plantejar en aquesta empresa que està tirant endavant i ells el que van dir és s'ha de regular d'alguna manera, no podem anar a la Generalitat amb proposta 0. Aquest és l'argument que ells van donar. Llavors, a partir d'aquí, per això van dir busquem possibilitats i aquesta reunió jo la recordo que la possibilitat 0 ells no la volien plantejar perquè no era possible, perquè van dir és que us la tombaran, perquè precisament el que s'està fent és intentar regular això per permetre que hi hagi sol. Per això crec que es va dir que no. L'altra cosa és que tu ho posis com a proposta política. És a dir, què passaria si ara el govern decidís políticament de dir és que en el sòl urbà, en el sòl agrari, no s'hi posa ni una placa. Això no és un tema del ple d'avui que està regulant aquesta normativa. Això és una decisió política que hauríem de veure quines conseqüències té. Què passa si et ve un privat i et diu escolta'm, jo tinc aquest solar que abans hi cultivava i ara no hi poso cultiu i el tinc erm i vull col·locar plaques. Per què vosaltres com a Ajuntament em priveu de fer això? Aquestes conseqüències polítiques i el que vull explicar és que no tenen res a veure amb el ple d'avui. O sigui, el ple d'avui l'únic que estem fent és ficar alguns articles més en la normativa que tenim actualment perquè no pugui ser que en tot el sòl de manera indiscriminada s'hi col·loquin plaques. És la diferència que vull explicar d'aquesta decisió política que ens demanes. Merci. Molt bé, gràcies, senyor Imma. Suficientment debatut. Ara sí, passaríem a votació. Vots a favor de la proposta? 19 vots a favor. Vots en contra de la proposta? Un vot en contra. Abstencions, cap ni una. Doncs quedaria aprovat. Doncs bé, abans de finalitzar la sessió, agrair al públic que ens acompanya, també els que ens veuen des de casa, i animar-vos a gaudir de les festes de Marata i en especial dels 20 anys al Marata Folk. Moltíssimes gràcies i bon dia.